Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui al podcast Dones per la Història parlarem del periodisme, però parlarem de periodisme des de la vessant més sincera. Avui ens acompanya la periodista maresmenca Teresa Márquez. El pròxim 25, l'any 25, 2025, farà 30 anys que es dedica al periodisme i avui volem saber des dels seus inicis a la seva carrera i alguna altra anècdota. Ens acompanya la Teresa Márquez. Teresa, molt bona tarda, benvinguda. Hola, molt bona tarda. Gràcies per convidar-me abans que res. I ara, de cop i volta, que has dit 30 anys, m'ha tremolat una miqueta tot, perquè m'he adonat que és molts, molts anys dedicat a tot. Són molts anys, però reflexen precisament que tu sempre has tingut claríssim que et volies dedicar al món del periodisme, o m'equivoco? Sí, sí, claríssim. Mira, per cert, va haver de recordar-ho. Quan venia cap aquí, he començat a anar a fer una memòria. Mica enrere, a fer memòria, i jo vaig sortir de la carrera amb la idea de dedicar-me a la història, perquè en aquell temps, a Ciències de la Comunicació, hi havia una vessant que podies estudiar història, i vaig tenir grans referents en història en aquell temps, i em volia dedicar a la història, però no sé per què, de cop i volta vaig veure que el meu camí no estaria dedicat a les aules, perquè bàsicament m'hi hauria de dedicar com a professora, i vaig pensar que la vessant informativa em cridava força l'atenció. De fet, et coneixem per ple d'articles que, de fet, podeu consultar a les xarxes socials. Anem a conèixer un momentet més a la Teresa, en aquest cas amb el seu perfil digital. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Teresa, hem buscat amb el teu permís a través del buscador d'internet el teu nom, Teresa Márquez. Òbviament, hem trobat molts articles perquè, de fet, estàs treballant al Punt Avui, i abans, quan comentàvem fora de micros, em deies mai he deixat de treballar, no? Gairebé, al Punt i Avui, tot i que d'alguna manera hem tingut alguns altres camins, però sempre has estat en aquest mateix diari, en aquest mateix digital, amb articles d'opinió, no sé si sempre. No, amb articles d'opinió no. Ha sigut en aquests darrers anys que hem començat a... De manera esporàdica sí que havia fet opinió, però ara no, ara de manera ja gairebé setmanal podríem dir que sí que em dedico a l'opinió. Però, entre parèntesis, sempre he estat en el Punt Avui, però els meus orígens van ser a la ràdio i vull que quedi constància perquè és un mitjà que m'estimo moltíssim. Doncs mira, m'ho apunto per parlar-ne després, perquè volíem analitzar una miqueta el teu perfil digital. Un dels temes que hem trobat és el teu propi Twitter, ara anomenat X, i una frase que em deies que et defineix molt, que és periodista per formació i per convicció. Una cosa sempre ha d'anar lligada a l'altra per ser una bona periodista, Teresa? Mira, jo crec que una cosa depèn de l'altra. En un temps en el qual la formació hi ha vegades que es posa en dubte i que sembla que tothom amb un telèfon mòbil pot arribar a esdevenir un professional, jo crec que és molt important tenir una formació al darrere. Bàsicament perquè t'ensenya a enfrontar la teva professió i la teva manera de fer d'una manera com més... més garantista, val? Tothom pot desitjar ser alguna cosa, però a l'hora de la veritat ens trobem que no és així. I jo crec que en aquest cas la formació en tots els àmbits, només el periodisme, ha de ser bàsica. Estàs escoltant Dones per la Història. Parlàvem de les xarxes socials. Després de 30 anys treballant en periodisme, en ràdio i en premsa, tu has viscut precisament el fet de l'entrada a les xarxes socials. Abans tot era en paper, abans tot era el diari que anàvem a buscar, doncs, a la botiga, a la llibreria, encara sobrevivim. Però poder passar molt per sobre el fet de consultar aquestes notícies, les mateixes notícies, a través de xarxes socials o a través d'un web, és igual. Clar, com has viscut tota aquesta evolució? Perquè va paral·lelament a la teva carrera, també. Doncs per necessitat. Bàsicament jo recordo encara quan vam començar, que eren aquells ordinadors que sortien les lletres en verd i es va dir que fins i tot les pantalles provocaven càncer. Imagina't que gairebé és l'època del Cretaci. I ara, doncs, ara mateix, el diari El Punt, continuem sortint en paper cada dia, perquè encara hi ha moltíssima gent, no ho sembla pas, però encara hi ha moltíssima gent que pensa que la informació sobre paper és molt més veraç que no pas la informació que s'escolta només o que se segueix a nivell audiovisual, sense desmereixer, sobretot. Però també tenim la plana web que actualitzem minut a minut les informacions que van sortint. Jo crec que és difícil trobar l'equilibri,
però confio plenament que el paper continuarà tinguent un paper, mai més ben dit, important en la informació. Teresa, com és o com ha estat el teu dia a dia? És a dir, tenim la imatge de que un periodista ho és les 24 hores del dia. I si, per exemple, aquí a la comarca, al Maresme, passa alguna cosa important, sigui l'hora que sigui, sigui el dia que sigui, sigui el moment que sigui, el periodista l'ha de cobrir. Tu has viscut aquesta pressió que sí. demana la teva feina? És a dir, estar en un dinar a taula de família, per exemple, i haver de marxar perquè ha passat això o l'altre? Sí, sí. Afortunadament han estat poques ocasions, perquè en aquesta comarca no és una comarca que hagi generat especialment grans esdeveniments o grans desgràcies. Malauradament alguna sí. Mm. Però sí, el que passa és que tenim la imatge un pèl romàntica de que el periodista és aquell senyor barra senyora que està tot el dia pendent del que passa, que és pràcticament una fura, que no dorm, ni descansa, ni menja, i això no és del tot cert. A veure, jo recordo que durant molts anys, quan teníem la delegació a Mataró, grans anys, d'altra banda, sí que vivíem una tensió constant perquè érem el diari de la comarca i, per tant, qualsevol cosa que passava... Recordeu que nosaltres vam, si no recordo malament, vam entrar el 95, diria... Fins que no va ser l'esclat de les xarxes socials, nosaltres érem el referent. Per tant, qualsevol cosa que fèiem, qualsevol cosa que dèiem... Tothom consultava el Punt Avui. Tothom consultava el Punt Avui. I, per tant, teníem una responsabilitat i un... No diria malviure, perquè no era malviure, però sí que havia deixat més d'un àpat i més d'una festa a mig fer per anar a cobrir una cosa tan significativa com un accident o un esdeveniment, o una roda de premsa que de cop i volta un alcalde se li girava el cap i deia que plegava. Mm. I ho havies de treure, evidentment. Abans em deies, he treballat en ràdio, he treballat en premsa. Podríem fer diferències? O si et faig decantar la balança, si ara mateix et digués, mira, Teresa, tens una feina en una ràdio local, com aquesta, o tens una feina en un diari? Òbviament, és una pregunta fictícia, eh? Però hi ha preferències o no? Jo crec que quan estimes la professió, qualsevol mitjà és bo. Però és veritat que la ràdio té un punt, i en aquí sí que em declaro enamorada, és el punt de l'immediatesa. Mm. És a dir, tu deixes anar qualsevol missatge i al cap de res l'obtens. Ara les xarxes socials podrien tenir també aquesta immediatesa. Però, per exemple, també és molt satisfactori fer un article... I ara que hi ha el web, doncs hi ha els comentaris. I doncs allò que ja no te'n recordes d'aquell article que vas fer doncs, la setmana passada o fa un mes, i algú fa un comentari i te'l fa arribar. I penses, ostres, doncs aquella persona ha dedicat part del seu temps a obrir el diari, a llegir-se el meu article i a fer el comentari. Que, afortunadament, n'he rebut de molt bons. Algun crític també n'he rebut, però, escolta'm, ben argumentat, i amb això no es pot dir, només faltaria. D'això es tracta també de comunicació, no?, que destacàvem abans. Deixa'm preguntar-te també si algun cop t'has volgut fer enrere. És a dir, algun cop t'ha passat pel cap dir, mira, ho deixo. Hi ha altres feines que són més tranquil·les, que m'aporten coses... Et diria mentida si et digués que no, que tot ha estat flors i violes. No, hi ha hagut moments molt durs. Hi ha alguns moments molt intensos, hi ha hagut moments en els quals, doncs, per esdeveniments de la mateixa vida personal, doncs, t'has sentit que la feina et superava. Però després torna a sortir aquell cuquet que tu el deus conèixer més bé que jo, que et comença a dir, que posis en una balança els pros i els contres, i quan t'enamores d'aquesta feina, perquè jo crec que no he treballat de res més. Bueno, sí, has d'allò... Va, sempre hi ha les feines de les jove, botigues, no? Suposo. I tal, no? Mm-hmm. Però jo no he treballat de res més i crec que, en part, aquesta passió per la feina, per intentar fer-la bé, per intentar que tot surti de la manera que creus que ha de sortir, també el que fa és llimar les esprós que et pots haver trobat en més d'una ocasió, que en algunes ocasions ha sigut dures, però jo què sé, caus, t'aixeques... I cap endavant. De dona a dona. La dona que inspira a la dona.
Ara parlàvem precisament de totes aquestes passions, i òbviament, com dèiem que el pròxim 25 faràs 30 anys dins la professió, de passió s'ha de tenir molta. I la passió, porta a referents, també. Busquem, tal i com deia la sintonia que acabem d'escoltar, aquella dona que inspira a la dona. I faig la pregunta, quina dona ha inspirat la Teresa Márquez? Doncs mira, n'hi han hagut moltes, però jo crec que és de rebut recordar algú, que ja no hi és, en aquest cas, una periodista que vam començar totes dues la carrera, es deia Marta Membrives, i ella estava en la redacció del Punt de Barcelona Nord. Mm-hmm. Vam créixer professionalment i jo crec que és de les persones que més ha fet per aquesta professió, en tant que no només era apassionada, sinó que era una persona, una periodista complerta, una periodista, una gran periodista, i que malauradament ens va deixar fa un temps i que se la troba molt a faltar. Un record, doncs, per la Marta Membrives, en aquest cas tot un referent per la nostra entrevistada d'avui. Teresa, gràcies per acostar-te fins aquí, per parlar-nos. Jo crec que, més que parlar-nos de la teva vida, per deixar-nos compartir un bocinet, no?, de tota aquesta història que a vegades tots portem dins. Nosaltres, com sempre, encantats d'haver-te tingut aquí i et diria que fins una altra. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. És un plaer compartir amb vosaltres un bocinet de la meva vida. Gràcies. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.